El Reus Deportiu d'Hoquei és la secció més important del Club Reus Deportiu, és la secció estandard de la nostra entitat i nosaltres estem orgullosos de la secció d'Hoquei perquè portem el nom de Reus i del Reus Deportiu a nivell internacional. El Reus Deportiu es va fundar l'any 1909 i va ser per la unió dels clubs del Ciclopèdic Reus i del Deportiu i va quedar Reus Deportiu. És un club centenari que fa uns anys ja ens van donar la Creu de Sant Jordi i hi ha moltes persones darrere que van tirar endavant tant els inicis com tota la història del Reus. Aquest club porta molta història, no? Com tots sabem, té 8 Champions, moltíssimes lligues, o sigui, és una història de que Reus neix amb l'hoquei. Amb el hoquei estan al nivell, tothom vol venir de la província, vol venir al Reus Deportiu. L'escola que ha creat el club doncs crec que es veu durant tota la lliga, no? Que tenim gent repartida per quasi tota l'hoquei lliga i una mica a l'estranger també. I crec que la filosofia des de sempre ha sigut poder exposar la gent de Reus, que el hoquei a Reus viu molt. Aquest ha estat el xiulet final que ha certificat el Reus Deportiu la Fira com a campió de la Lliga Europea. L'última Copa d'Europa, que va ser emocionant, disfrutada, somniada, desitjada. L'últim partit, calor, molts nervis i molta emoció. Arribar a aquesta final de Lleida va ser, crec que, una mica apoteòsica, no? Perquè per mi vam eliminar a tots els equips grans que hi havia a Europa en aquell moment. I una vegada ens vam veure a la final, que parlàvem tots, no? En aquell moment a l'hotel, és dir, ara sí, ara l'hem de guanyar. I bueno, crec que més que mai vam ser una pinya i la vam poder aconseguir per això. Com a capità, poder aixecar aquella copa és un sentiment que no es pot explicar, més sent de Reus, i ja només sortir de la pista, bueno, l'espectacle que aquesta copa porta de focus, de xou i de coses així, doncs, bueno, la vius moltíssim. Molt emocionant, això sí. Vam posar a plorar totes, tothom. Nois, noies, tothom. Amb les ganes que teníem, tothom. Totes les fites que ha aconseguit a l'equip d'hoquei del Reus Deportiu han beneficiat molt a la ciutat i també el Reus Deportiu s'ha beneficiat per això. Nosaltres portem el nom de la ciutat, el nostre nom. Reus va per tot el món. Som campions d'Europa. Aspirem a guanyar la Lliga, aspirem a tornar a revalidar el títol del campió d'Europa. Reus va pel nom per tot arreu i això a mi m'orgulleix. El futur del Reus Deportiu crec que ara mateix és immillorable, no? Seguim lluitant, estem allà dalt. Cada dia reformem una mica més l'equip, però al final crec que el Reus sempre estarà allà dalt i ho demostrarem.